Els animals que enrevolten l'home tenim per el nostre noble de tots el cavall, el més noble de tots, i dins tots els cavalls destaca per la seva noblesa i bondat, el cavall mallorquí. Precisament aquí, a Sineu, l'any 1979 fou l'inici de la recuperació de les races autòctones de Mallorca. L'any 1981 es fundà el Patronat de Races Autòctones de Mallorca, conegut com a PRAM, i començà la recuperació del cavall de raça mallorquina. Va ser la primera raça mallorquina en tenir llibre genealògic. Dins la pista podeu contemplar un magnífic exemplar en xarop de blau TP de 4 anys d'edat i presentat per Xixet. Amb ell podeu apreciar les senyes que defineixen un autèntic cavall mallorquí. És un cavall de tipus eumètric, és a dir, de mida mitjana, molt proporcionat de perfil subconvex. El cap és llarg, de mida més bé grossa, amb un perfil lleugerament convex. Més marcat a les femelles. Les orelles són curtes, dretes i amples. Les òrbites oculars de forma triangular estan ben marcades, amb una mirada viva, el morro ample i fort, amb oronelles poc destacades. L'any 1992 es formà l'Associació de Criadors i Propietaris de Cavall de Pura Raça Mallorquina. Aquest grup de persones interessades pel cavall mallorquí, vetllant pels interessos d'aquesta raça i també incentivant les relacions humanes dins el col·lectiu. Dins l'avió, tal era la praxi dels mallorquins pel seu cavall que li dedicaren algunes gloses, com la d'en Puig i Puig, que diu: quasi de 8 pans complets sol a ser la seva mida, pits amples, malucs petits, d'estampa airosa i guerrida. Sap el pagès diligent que la raça mallorquina és de més bon rendiment que cap altra raça quina. Gràcies, Xistet i xarop d'en blau, TP. Un magnífic exemplar de pura raça mallorquina. A continuació, podem disfrutar d'una exhibició de volteig amb en Blai N, en Pere i en Celeste. I have run through the fields only to be with you, only to be with you. But I still haven't found what I'm looking for. But I still haven't found what I'm looking for. But I still haven't found what I'm looking for.
in your side. I'll wait for you. Sleight of hand and twist of fate. On a bed of nails she makes me wait. And I wait without you. With or without you. With or without you. Through the storm we reach the shore. You gave it all, but I want more. And I'm waiting for you. With or without you. With or without you. I can't live. With or without you. And you give yourself away. And you give yourself away. And you give. And you give. And you give yourself away. My hands are tied. The body bruise she got me with. Nothing to win and nothing left to lose. And you give yourself away. And you give yourself away. And you give. And you give. And you give yourself away. With or without you. With or without you. I can't live. With or without you. With or without you. With or without you. I can't live. With or without you. With or I have run through the fields only to be with you. Only to be with you. But I still haven't A found. continuació tindran la presència d'una jove amazona, de Maria Antònia, en la seva egua baldufa RF, que ens faran vibrar amb un número de doma clàssica. A million thoughts in my head. Should've let my heart keep listening. 'Cause up till now I've walked the line. Nothing lost, but something missing. I can't decide what's wrong, what's right. Which way should I go? If only I knew what my heart was telling me.
you can find me in the space between. When two worlds come to meet, I'll never be out of reach. 'Cause you're a part of me, so you can find me in the space between. You'll never be alone, no matter where you go. We can meet in the space between. There are no words left to say. I know you gotta find your place, but this is not the end. You're part of who I am. Even if we're worlds apart, you're still in my heart. It will always be you and me. You can find me in the space between. When two worlds come to meet, I'll never be out of reach. No, 'cause you're a part of me, so you can find me in the space between. You'll never be alone, no matter where you go. We can meet in the space between. Yeah, no matter where you go, we can meet. Find yourself, but it's worth it in the end. 'Cause in your heart is where it all begins. We gotta be. Molt bé, un fort aplaudiment. El número 2 era Anna Maria Antònia, amb aquesta exhibició d'home clàssica on podeu veure el treball mallorquí que se va adaptant a totes les disciplines, un treball funcional. A continuació, podrem gaudir d'una mostra d'enganys amb un xarop d'en Blau TP i el seu propietari, en Tomeu Adrover. Diuen que amb aquest enganxe hi va començar l'afició a l'estrot de Mallorca. Amb aquells carretons, els polladors anaven a missa els diumenges a la vila i compten que s'esperaven per llavors competir un poc per veure qui arribava primer. I d'aquí l'afició a l'estrot. Aquells carruatges només se trotava, mai se galopava. No com disciplines d'ara que s'està permès galopar a les maratons, per exemple. Però aquests enganxes eren per trotar. I d'aquí l'afició a l'estrot a Mallorca. Sens dubte, el treball mallorquí destaca per la seva polivalència i actitud a les diferents modalitats eqüestres. Molt bé, en Tomeu, un fort aplaudiment per aquesta demostració amb en xarop i un carretó mallorquí. I ara veurem una complexa modalitat de maneig d'egos que és molt popular i tradicional dins els concursos i exhibicions en treballs de pura raça espanyola, la cobra. Aquesta és originària de la feina de batre i amb ella es demostra en la uniformitat, la disciplina i el treball amb equip. També el treball mallorquí hi poden fer aquests espectacles. Gràcies pel maneig i pel bon fer d'aquestes egos en sos nadissos. Una estampa preciosa d'egos i ernadissos. Manen les mos passegen en Xisquet i en Jaume. La gelada CS, la divina CS, l'espelta CS, propietat de la ramaderia de Can Sureda. En els dos majorals, en Xisquet i en Jaume.
Molt bé, un fort aplaudiment per mereix d'aquestes tres egos, tres magnífics exemplars de pura raça mallorquina en tots seus nadissos. I per acabar aquest fantàstic hora baixa eqüestre tindrem una cloenda de luxe. Aquesta consistirà en la unió dels cavallistes de Sineu amb el cavall de pura raça mallorquina. I això serà possible gràcies a la col·laboració de la secció muntada de la policia local de Palma i els seus cavalls mallorquins. Des de l'Ajuntament de Sineu i l'Associació de Criadors i Propietaris de Cavalls de pura raça mallorquina volem agrair la seva presència avui aquí, a Sineu. A continuació, disfrutarem d'un carrusel amb el cavall de pura raça espanyola, Invierno i Foner, amb en Ricard Gómez i en Miquel Mas, i per part de la policia muntada, els cavalls mallorquins, Arxiduc CA i Burot SP, muntats per Jaume i Antoni. Dos exemplars de pura raça espanyola i dos exemplars de pura raça mallorquina.
hem d'agrair a l'Ajuntament de Sineu i l'Associació de Criadors i Propietaris de Cavalls de pura raça mallorquina per poder dur endavant aquest espectacle i, com no, i la Conselleria d'Agricultura del Govern de les Illes Balears. Ells són els responsables que demà de la festa d'avui i que demà la fira de Sineu sigui la més gran de Mallorca. Recordar que el Pablo de Sineu, Tomàs Mulet, i el Pablo i el president de l'Associació de Criadors i Propietaris de Cavalls de pura raça mallorquina fan entrega d'un obsequi a tots els participants en aquest espectacle. Una bossa de producte local, un llibret de la fira i un sac de pienso Piema, col·laboradors de la fira. Molt bé, moltes gràcies a la secció muntada de la policia local de Palma per estar avui amb nosaltres en aquest espectacle del cavall mallorquí. Molt bé, moltes gràcies a tots per la vostra participació en aquest espectacle d'avui. Moltes gràcies a tots per participar.